Mural poètic per l'alumnat del grup 41 d'Elies Enric Valor de Silla. Hola a tots, soc Tània i vaig a fer-vos la primera lectura, que és el poema de Rosa Leverón i Valls. Es diu Testaments. Ella va néixer el 1 de març de 1910 a Barcelona i va faltar el 4 d'agost de 1985 i vaig a començar. Espero que vos agrade. Quan l'hora del repòs hagi vingut per mi, vull tan sols el mantell d'un tros de cel marí, vull el silenci dolç del vol de la gavina, dibuixant el contorn d'una cala ben fina. L'olivera d'argent, un xiprer més ardit, i la rosa florint al vell punt de la nit. La bandera d'oblit d'una vela ben blanca, fent més neta i ardent la blancor de la tanca, i saber-me que sóc el redós suau, un bri d'herba només de la divina pau. Clementina Arderiu va néixer el 16 de juliol de 1889 i va faltar el 10 de febrer de 1976. El meu cant. De no cantar jo m'entristia, per mi és el cant tal com el pa de cada dia. Un fragment és de Sara Benítez Serrano. Va néixer a València el 10 de juliol del 2004. Este sentiment tan especial que em remou el cor i l'ànima, que em tremola a la nit fosca, que em fa despertar amb il·lusió. Carles Salvador va néixer a València l'any 1893. El sol recrema, el vent no passa, solament hi ha un cant monocorde de cigala. Ara, les nits al Pirineu semblava nevar de tanta lluna. És cert que als pics hi ha encara neu i és cert també ho fa la pruna, tota florida que ara es veu. Aquest últim fragment està escrit per Joan Salvat Papasseit, que va néixer a Barcelona en l'any 1894. Us vaig a parlar d'un autor que va proposar la meva professora a classe, que la veritat és que m'ha agradat molt com escriu. Aquest autor s'anomena Josep Carner, que va néixer el 9 de febrer de 1884 a Barcelona i va morir el 4 de juny de 1970 a la regió de Brussel·les, capital Bèlgica. El seu poema s'anomena Cançó de l'amor matiner. El fragment que més m'ha agradat ha sigut aquest. De matinet l'amor venia, de matinet. Jo, minyonet, la correntia veia d'amor. Mancat de set, mai no sabré per quina via ell s'atansava el meu indret. De matinet l'amor venia, de matinet. Arantxa Cubilete va néixer a República Dominicana l'any 2004. Ahí estan assegudes les dues flors. Ahí estan assegudes esperant la mort. Sota la llum fosca de la tristesa s'esvaeix dels tulipans la bellesa. El poema que més em va agradar de tots els meus companys va ser el de les meves companyes Natàlia Rodríguez i Alba Bermúdez. Caminareu juntes de la mà, sempre lluitant per l'amistat, perquè juntes brillareu, perquè juntes estareu. Clementina Arderiu va néixer el 16 de juliol de 1889 i va faltar el 10 de febrer de 1976. El meu cant. De no cantar jo m'entristia, per mi és el cant tal com el pa de cada dia. El poema que vaig a llegir ara està escrit per l'autora Rosa Roig, que va néixer a Sueca en l'any 1962, i diu així: Enyor, desig, tendresa,
2 llavis, pell contra. Carles Riba, 1893, Barcelona. Tot el que he perdut que mai no sabré, tot el que no sé i que m'ha valgut. Poema L'absència, dedicat al meu benvolgut iaio. Autora Ainhoa Carbonell de Ribas. Va néixer el 2 de setembre del 2004 a València. Vivies en el teu món, reple de fantasia, afonant en un son, un àngel pareixia. Penombra i resplendor, els nostres cors ploraven. Ens va sorgir el dolor, records ens consolaven. La tristor ens va abraçar, com la nit a la foscor. Dia nou va començar, en pau i sense rancor. El millor poema que he llegit de Carles Riba, que va néixer el 1958 en Barcelona, és Joventut llunyana a tot compromesa, l'esperança après. Hola a tots! Este és el tercer vídeo que faig, és l'últim, i per acabar he escollit el poema d'un company meu de classe que es diu Sergi Miralles Capilla, va néixer a València i va néixer el 2 de novembre del 2004. Així que espero que vos agrade. Acompanya un al blau gegant amb un núvol blanc que de vegades plou i d'altres ell es mou.